Perquè ella serà la pròxima presidenta de la Generalitat i és la nostra candidata, única altra. Bona nit, gent de Compromís, homes i dones. Ja ha arribat el moment, queda poquet, ja queda poquet per a que comenci la campanya que ens ha de dur el dia 24 i que ens ha de dur al canvi. Mireu, quan estàvem així sopant, esteu bé, no? Sí. Quan estàveu així sopant, estava parlant d'un Coco. Coco és una amigueta que jo he fet en esta campanya, que té 3 anyets, que és molt salat, i jo li dia, Coco, què li diguem ara a la gent així? Tu què diries? I se queda així i diu, així, a esta gent? Diu, sí. Diu, pues un beset. Dic, pues un beset a tots vosaltres, de part de Coco i meu, de tots els que aneu a fer possible esta campanya. Perquè mireu, jo crec que este és el moment explicant el que està passant, explicant idees polítiques que no sempre caben en un titular. Però esta també és la nit dels nostres militants, dels nostres homes i dones que fan possible que els que estem així pugem a parlar, que pegaran els cartells on estan els nostres rostres i que faran que aquesta campanya siga un èxit per a que altres puguem estar còmodes fent aquesta campanya. És el moment de recordar-se de la gent que prepara les oficines, els actes, els horaris, de la gent que fa els interventors i els apoderats, de la gent que organitza els materials per a que estiguen així, de la gent que munta i desmunta, de la gent que ens posa la música, de la gent que treballa per a que aquesta campanya siga un èxit, dels que fan comunicació, dels que s'encarreguen d'escamen els mitjans, també als companys de la premsa, que sempre estan ahí quan els necessitem. Este és el moment d'agrair als que preparen discursos, als que busquen idees, als que aguanten els nostres amors i els nostres humors també. És el moment d'agrair a tots aquells que van a fer d'esta campanya un gran camí d'alegria cap al canvi. I vull agrair especialment a l'organització de València que hagin triat el barri del Cabanyal. Sabeu que jo tinc una connexió no només política sinó emocional, profunda, íntima amb este barri. I la tinc perquè el meu destí es va unir a ell un dia d'abril en el que simplement defensaven la racionalitat front a la barbàrie, a la barbaritat que tants anys hem patit en esta ciutat. I he unit el meu destí a este barri igual que a esta ciutat, igual que a este país. Quan uno tira arrels en un poble, en un país, en una terra, ja difícilment el poden arrencar d'allà. I el Cabanyal és un símbol perquè si imagineu el Cabanyal fa 24 anys, abans de que Rita Barberà entrara a governar, este barri estava millor que ara. I això és un símbol del fracàs d'un governant, és el símbol del fracàs de Rita Barberà. Que este barri estiga millor fa 24 anys que ara és un símbol d'uns governants maleïts que han destruït no només l'arquitectura del barri, sinó també molts somnis, moltes esperances, moltes vides. L'únic que no té que aspirar un governant és a de quan se'n va dir-se les coses pitjor que se les va trobar. I això és el que ha fet Rita Barberà en este barri i en molts més barris de la ciutat de València. Per tant, quan avui passejàvem per este barri, estàvem renovant la nostra aliança amb el nostre poble, amb la nostra ciutat, amb la nostra gent. Perquè en estos carrers, a banda de veure les parets dels guetos, de veure les parets de la vergonya, i aquestes parets que quan s'omplin d'art, Rita Barberà mana que se lleve, ella, que dorm en suites de 700 euros, passejant per este barri, li poses cara a les xifres que míting rere míting anem repetint. 36,6% de pobresa infantil al nostre país. Quan passeges per estos carrers te dones compte que la pobresa infantil té ulls negres, penetrants, que t'interroguen.
va en escassa roba i les mares tenen en la mirada la desconfiança de qui la política ha abandonat. Això és el que se troba en este barri i en molts altres barris d'esta ciutat. Li poses cara al patiment, li poses cara a la desocupació, li poses cara a aquells que no és que ja no arriben a fin de mes, sinó que ni tan sols saben com començar-lo. Li poses cara a eixes cares que han de tornar els somriures, però també li poses cara a l'esperança, perquè passejar per este barri significa veure tot el que podem fer, totes les oportunitats que n'hi ha, tot el que podem construir. Imagineu el Cabanyal, imagineu-lo no amb forats, no amb solars, sinó amb serveis públics, amb edificis que donen vida, amb comerços, amb cases noves. Imagineu-lo no amb xiquets que juguen embrutats en la vorera abandonada i bruta, sinó amb xiquets que juguen en parcs infantils, amb xiquets que riuen, amb xiquets que van a escola i que van a una escola que és digna i que és una escola pública. Imagineu este barri ple de vida, ple d'esperança, ple de cultura, ple de gent que toca música, ple de gent que se guanya la vida amb el seu talent. Imagineu este barri ple de vida i ple d'esperança. Això és el que anem a construir a partir del dia 24. Això és el que anem a aconseguir. Això és el nostre repte. Així volgueren jugar al Monopoli, volgueren especular, fer els amics estos que compten 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, ells volien fer un pelotazo en este barri. Pues sabeu què? 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, aixina comptarem els vots el dia 24, aixina! Eixos van a ser els nostres 1.000, els nostres 2.000, la gent. Vinga, pel 24, a veure si és de veres, que mos queda molta faena. Anem a renovar aquesta aliança indestructible que tenim en el poble. Per això, en este barri, ningú ha pogut en ells. Ni l'abús de poder, ni l'autoritarisme, ni aquells que venien en màquines a les 6 del matí, veritat? Eixos que volien destruir-ho tot no han pogut en este barri perquè no poden en este poble, perquè no poden en les persones que resistixen. I per tant esta aliança indestructible ens ha de dur a aquest dia 24 poder fer realitat el somni de ser els líders dels governs municipals i autonòmics que puguen imaginar i posar en marxa això que avui somiem. I mireu, no tenim finançaments d'aixòs de grans empresaris que te deixen sobres per a la campanya, ni falta que ens fa. Però tenim moltes mans, molts cors, molta gent disposada a deixar-se la pell estos 15 dies perquè ja se'ls ha deixat els últims anys. No tenim el poder que tenen algunes, ni falta que ens fa. Tenim l'energia i el poder de la gent senzilla, la gent que s'alça tots els dies, que no li furta a ningú, que se guanya la vida treballant, que se guanya la vida honradament. Eixa és la nostra força indestructible. I mireu, queden 15 dies de campanya i 2 més. Uno per a reflexionar, però com diu, que no mos passi com a... Mira, Vicente, que no mos passi com a Vicente. Mos queden 2 dies més i després mos queda tota la vida per a construir allà on altres posaren desolació, nosaltres hem de plantar. Allà on caigueren llàgrimes hem de fer que isquen les flors. Allà on algú posa abús de poder o majoria absoluta, nosaltres hem de posar diàleg absolut. Porta a porta, cartell a cartell, això és que pegareu quan toquen les 12. Follet a follet que repartireu en les boques del metro a les 7 del matí, a les 10 de la nit, perquè sé que ho feu. Esperança a esperança, boca a boca, cor a cor. Aixina se guanyen les aliances indestructibles amb la gent del poble, amb les persones, per a eixes polítiques que simple i llanament ens han de fer més feliços. Amics, amigues, visca Compromís, visca el canvi polític, visca la revolució, ixa en la que se pot ballar